Avui al Vallès Educa... Iniciem el programa Visitant Terrassa per celebrar amb la comunitat educativa el Dia Internacional de la Ciutat Educadora i saber exactament què significa ser-ho. Iniciem el programa d'avui a Terrassa visitant una biblioteca, el centre de la ciutat i, finalment, un teatre on la comunitat educativa va commemorar el primer Dia Internacional de la Ciutat Educadora. Una xarxa que uneix a 477 ciutats d'arreu del món en un projecte de convertir les ciutats en elements que eduquen. Però abans d'aprofundir, volem conèixer una mica més el concepte Ciutat Educadora i quan es va posar damunt la taula. Va ser a finals dels anys 80 que es comença a parlar de ciutat educadora. És tot un moviment de diferents ciutats que sorgeix el 1990 després del primer congrés de ciutats educadores que precisament doncs, es va celebrar a la ciutat de Barcelona. El 30 de novembre, doncs, l'Associació Internacional de Ciutats Educadores, la seva junta executiva, doncs, va decidir nomenar 30 de novembre com el Dia Internacional de la Ciutat Educadora. El concepte de, en aquest cas, ciutat educadora, el podríem marcar dintre del que és promulgar una ciutat en la qual persones molt diverses puguin compartir espais, puguin tenir una ciutat accessible, una ciutat on puguin tenir moments de lleure, moments educatius que siguin de qualitat i que en aquest aspecte promulgui el fet de poder-se relacionar uns amb els altres sense tenir dificultats, sense tenir barreres sobretot, i és per això que nosaltres creiem que era important crear activitats que eliminessin aquestes barreres. Una ciutat educadora és aquella que fa impulsa i promou que els seus habitants doncs, siguin partícips i siguin doncs, integrants d'una comunitat. És aquella ciutat doncs, que posa en primer ordre, com a prioritat, doncs, els seus joves, els seus infants, també la gent adulta, però que intenta que tots els agents doncs, d'alguna manera siguin corresponsables amb l'educació. Jo crec que les ciutats han de ser educadores. En el context que estem ara, en el context actual, la gent de la societat civil, les entitats privades, els ajuntaments, tenim l'obligació d'educar a la gent en tot al llarg de tota la seva vida. Les escoles, per descomptat, per una ciutat educadora, i no diguem per la Marta Mata com a inspiradora, són fonamentals, principals i importantíssimes. Però ho són tant que val la pena intentar que el valor educatiu que de l'escola és protagonista s'escampi per tota la ciutat i que el màxim nombre de ciutadans i d'entitats puguin corresponsabilitzar-se de la idea d'educació. Si es vol aconseguir posar en marxa una ciutat educadora, sens dubte es necessita l'impuls de l'Ajuntament. Però també, tal i com passa a Terrassa, d'unes entitats socials amb el compromís i les ganes de fer educació des dels diferents àmbits. Biblioteques, casals, escoles, instituts o el propi carrer formen part d'una mateixa xarxa educativa. Evidentment, si llegim el manifest de les ciutats educadores, que ja fa anys es va promulgar, clarament la nostra entitat quedaria molt emmarcada dintre del que és el concepte de Terrassa com una ciutat en la qual aposta per compartir aquests espais, crear una ciutat que sigui socialment molt més sostenible i sobretot també mantenir aquest lligam entre persones de capacitats molt diferents. Cada any hi ha més entitats que se sumen a la xarxa i anem tenint nous membres que es van adherint respectant doncs, els criteris i ara en aquests moments doncs, són 102 entitats que formen part d'aquesta xarxa i totes elles entenen aquesta acció educativa que han de fer des de la seva faceta. Evidentment, a les escoles podem fer molta feina al respecte i és per això que hem cregut convenient que les escoles també entressin dintre la ciutat. És un concepte global i és per això que en el dia d'avui pensàvem que és important poder compartir aquesta mirada més educativa dintre del centre de la nostra ciutat, en aquest cas, dintre del centre de Terrassa. L'educació la fem entre tots, no és només una educació puntual que fem a l'escola, a l'institut, a la universitat. És, des que neixes, t'educa tot l'entorn, t'educa el senyor que vas a buscar cada dia el panet a la panaderia, t'educa quan puges a l'autobús. Hi ha tot el tema dels valors, que també és important, i formen part de l'educació.
i el coneixement, el saber, l'aprendre coses et fa créixer com a persona. Tenir un dia internacional per commemorar la ciutat educadora és molt important, ja que és una excel·lent oportunitat per fer visible la feina que es fa en matèria educativa. A més, és positiu compartir, explicar i millorar les experiències que ja s'estan duent a terme. I, en definitiva, sumar per tornar a demostrar que l'educació és cabdal i cosa de tots. Un dia internacional té una doble funció. Sí que és veritat que té el simbolisme i que cal doncs, posar en valor el dia de Ciutat Educadora, però també penso que és molt important doncs, visibilitzar. El fet de crear una societat que cregui en un projecte com aquest fa que en el futur els nostres alumnes, en aquest cas els nostres petits, en el futur quan puguin compartir dintre la seva vida, el dia a dia, puguin conviure amb un projecte que els valors que té realment són molt recomanables i són molt necessaris en el dia d'avui. Això el que fa és reafirmar-te i sentir que estàs recolzat i que no estàs sol en aquesta història. No? Això és importantíssim, que hi hagi una xarxa per poder compartir idees, per poder formar-te, és important, sí. És important que l'educació sigui un pilar, perquè és el que ens permetrà d'alguna manera parlar d'altres conceptes. És el que ens permetrà poder parlar d'igualtat, de la plena igualtat de tota la ciutadania, de la participació, de la democràcia, de la no exclusió. Per tant, al darrere el pilar és l'educació. Si sumem Vallès Occidental i Vallès Oriental, ens trobem que hi ha 16 municipis que formen part de la xarxa de ciutats educadores, demostrant que a les nostres comarques l'educació compta molt. Amb aquest últim reportatge, ens acomiadem fins la setmana vinent per conèixer més projectes educatius. Aquí, a Vallès Oriental Televisió.